Jo m'he donat compte que quan llegeixo poemes me suggerien imatges. Després, aquestes imatges, jo tinc un procés quan pinto poesia, diguéssim, doncs intento que siguin el més esterilitzades possibles. D'un llibre pots fer una poesia, o una poesia pot significar tant com un llibret. I aleshores, ahí és on jo, com no sé escriure, doncs pinto. I pinto d'aquesta manera, la imatge aquesta, molt pura. Com és un llenguatge que t'agrada treballar, doncs pots convertir les arts en pintura. Soc una consumidora d'imatges. M'agrada l'arquitectura, m'agrada la pintura, m'agrada la música. I a més, a vegades dic, no tens criteri, perquè és que m'agrada pràcticament tot. Vull dir que no sé si és en pintura, no sé si és que veig la feina que ha fet l'artista, que sempre tendeixo a que m'agradin les coses. Però fa 25 anys vaig pensar, ostres, ja no tenia la nena, ja no tal, tenia més temps. Vaig començar a aprendre, a intentar aprendre a dibuixar. Que soc molt dolenta, dibuixant. Aleshores, del dibuix vaig passar a la pintura. I vaig estudiar a la Mercè de Girona. I aleshores vaig començar a pintar. Vaig fer fotografia, vaig fer tot un tas. O sigui, i em vaig quedar amb la pintura. La pintura m'ha agradat molt.